Ens han dit que la vida va de triar. T'ho pots creure? Ens han dit que si ets a poble, no t'agrada la ciutat. Que o treballes molt o vius molt. Que si ets a festivals, no ets de llibres. Que, en definitiva, que et quedes amb un o amb un altre. Que si kayak o esquí. Que si esquí o ioga. Que si ioga, doncs res de golf. De meditar o córrer. De bici o de vi. Ens han dit que si ets a improvisar, no pots fer plans. Què va? Viu la cultura, viu la gastronomia, viu la platja i viu la neu. Viu el doble. Costa Brava i Pirineu de Girona.